Hola, com anem? Avui us parlaré de les millors vacances de la meva vida, de Neus Canyelles. És una novel·la autobiogràfica on l'autora ens explica la crisi existencial que va patir després de rebre precisament el Premi Mercè Rodoreda de contes i que va aixecar unes expectatives doncs, que no es van complir i això amb ella, que ja era, és una persona amb una tendència de caràcter, diguéssim, depressiu, doncs això la va, diguem-ne, ensorrar moltíssim i va arribar a un punt en el qual doncs, la vida per ella ja no tenia cap mena de sentit. Això és el que ens explica en el llibre, no? Ni la família, ni els amics, ni fins i tot la principal passió de la seva vida, la literatura, doncs li donaven sentit a tot el que feia, no? La literatura, que era, diguem-ne, el leitmotiv de la seva existència, allò que li havia permès, doncs, de tirar endavant, doncs, tampoc no li deia res. Hi havia com una crisi creativa tan gran, doncs, que de mica en mica es va anar enfonsant i va arribar al punt que l'única cosa que li feia d'alguna manera el pes era colgar-se al llit, colgar-se entre els llençols del llit, dormir, fugir, encara que fos de forma, diguem-ne, episòdica, i fins i tot va fer dues tentatives de fer una fugida final a través del suïcidi per instal·lar-se en el que ella molt poèticament diu el capvespre de la vida, no? Aquests dos intents de suïcidi, sortosament, doncs, no van reeixir. Però, bé, tot això ella ens ho explica d'una forma molt clara, molt directa, i queda molt clar el patiment, el sofriment, doncs, que la Neus Canyelles doncs, va tenir durant aquest temps, no? Després també ens explica, també d'una forma molt clara, i el seu pas per un centre de salut mental en el qual hi va estar ingressada i ens ho explica a través d'una metàfora recuperant un joc que tenia d'infantesa en el qual doncs, hi ha com dos equips, l'equip dels blancs i l'equip dels verds. Els blancs, diguem-ne, serien el personal sanitari i els metges i som sempre els que guanyen, representarien d'alguna manera les normes, les restriccions, els horaris, els diagnòstics, els tractaments, tot això, tot diguem-ne d'alguna manera regulat. I després estarien els verds, que sempre són els que perden, i els verds estaria constituït en aquest centre doncs, pels altres ingressats, que és molt interessant doncs, totes les personalitats que ens va descrivint l'autora, que l'acompanyen en aquest ingrés. I és una metàfora que ella fa servir doncs, per descriure doncs, aquest món dur i molt, diguem-ne, frapant del que és el sistema, diguem-ne, sanitari per tractar o per acollir les persones que tenen algun trastorn mental. Ella, doncs, n'és conscient de que té aquest problema. En un moment de la novel·la diu que sap que no hi haurà cap teràpia ni cap medicament doncs, que l'ajudi a superar-ho, perquè diu que ja és una cosa intrínseca de la família. La mare ja també tenia problemes d'aquest tipus i l'àvia també. Però així i tot, doncs, ella fins aleshores havia estat feliç fins als 14 anys. No? A partir dels 14 anys ja no va tenir cap anyada bona, no? I va ser precisament la literatura i escriure, és una persona que escriu també a diversos diaris, doncs el que la salvava d'alguna manera, no? El que li feia tirar endavant. No? Aquesta força de la literatura, doncs en aquest moment que està passant aquesta crisi, doncs ha quedat de banda i no té aquesta acció, diguéssim, balsàmica o de salvament que havia tingut fins aleshores. També ens parla de la família, teus pares ja grans, als 80, i aleshores doncs, és molt curiós doncs, com els descriu com persones doncs, molt vulnerables i que ja no la poden ajudar.
i recorda amb nostàlgia doncs, quan ella es refugiava en els faldons dels pares, no? Aquella protecció que et donen els pares. No? El fet que ella dormi constantment i que es colgui dintre dels llençols i que s'arreuleixi dintre del llit, jo he pensat, és com una figura, no? Com una regressió a l'úter matern, no? Allò que sempre, moltes vegades, doncs, quan ve una maltemçada o ve una situació adversa, doncs, sembla que el refugi en el paradís de la infantesa doncs, et doni un alleujament no? De la situació de neguit i d'angoixa que et pot produir un trasbals d'aquests mentals. No? Ens parla també dels altres membres de la família. Ella té una filla, ens parla de la seva germana, d'en Miquel. Són gent que l'estima molt, però aquest amor tampoc no acaba de solucionar diguem, la seva situació. No? I aleshores, doncs, ni la literatura, ni la família, res no té sentit, no? Només la fugida, el suïcidi, sembla que és l'única sortida que li queda, no? La novel·la, doncs, tal com us estic explicant, semblaria doncs, que és una novel·la molt, molt colpidora, que ho és, en certa manera, però és una novel·la que no acaba malament, acaba bé, ja us aviso. No us vull aixafar la guitarra, no us diré com, però hi ha una certa esperança. No? Es compleix una mica allò que deia el filòsof Baruch Spinoza, no? Deia que quan les persones estem afectades per un afecte, per una passió negativa molt forta, no? Que ens entristeix i que ens fa doncs, viure doncs, en una situació d'angoixa, doncs, l'única manera de vèncer aquesta, diguem-ne, aquest efecte negatiu, aquesta passió negativa, no és a través de la raó, no és a través de la racionalitat, ni a través d'alguns efectes doncs, que ens poden ajudar una mica, com en aquest cas l'amor de la família, etc. Sinó que ha d'haver una passió, un efecte molt més gran de sentit contrari, o sigui, si tenim una passió negativa, doncs ha de ser una cosa positiva que ens engresqui i que això serà l'única cosa doncs, que ens farà tirar endavant. A la novel·la s'entrelluca al final una mica això i prova de que això va anar així és doncs, aquest mateix llibre, perquè la Neus Canyelles va tenir la prou força, la prou passió per tornar a recuperar la literatura, no? Per agafar-se de nou amb aquell, diguem-ne, salvavides que fins aleshores havia funcionat i que, segons sembla, doncs, ha tornat a funcionar. És una novel·la doncs, que està molt ben escrita, amb frases curtes, ja us deia al principi, amb molta claredat, i amb molta poesia també, molt plena de poesia, i és una novel·la curta, es llegeix molt ràpid, i jo us l'aconsello del tot. És una novel·la que serveix moltíssim doncs, per reflexionar sobre això, doncs, sobre les jugades tan perverses que de vegades ens fa el cervell i que hem de ser capaços o que hem de provar doncs, d'evitar això, d'evitar la fugida i de tirar endavant i sempre tenir un horitzó lluminós i buscar alguna d'aquestes passions grosses positives doncs, que aterrin tota la pena o la tristesa que pot portar-nos una passió doncs, o un efecte, com deia Spinoza, negatiu. Està editada a Empúries i res, és una novel·la, doncs, això, que us l'aconsello i que crec que us ajudarà molt a entendre moltes coses de la condició humana, com sempre fa la bona literatura. Doncs vinga, va, que tingueu bones lectures i fins a la propera.